No, no sóc Walter White i sí, t'ensenyaré la meva rutina de cames avui. Dia potent de cames amb una mica de banca. Com no, cada dia fem banca. Bueno, cada dia no, però pràcticament sí. 5 dies de banca, o mínim 4 a la setmana. Hi ha un dia que és optatiu. I bé, doncs això, us ensenyaré una mica com faig secció de zoneta, banca, una premsa pendular que és ultrafuturista, curt femoral de peu, unilateral, i ja veureu més endavant. Simplement dir-vos que això, el peu està molt guapo i seguim. Com bé us he dit, toca avui squat i banca, però serà una mica peculiar perquè vaig fer un petit canvi i la rutina de cames d'avui seria la que tocaria amb el 4x4 del proper vídeo que veureu. Suposo que serà el proper de Desperta Ferro. És una mica anterior, per això em veureu amb cabells, màgicament. Màgicament, va, espectacular. I després, doncs, la rutina d'aquell dia seria avui amb el 4x6 squat. O sigui, seria un 4x4 amb 130 amb aquesta rutina i anar pujant. I l'altra rutina seria un 4x6 i va, m'embolico. Ens veiem al gimnàs. Va! In your eyes, you've been running wild. Broken trust feels wrong, can't hide what I saw. Close at the scar, now I'm at the door. Broken trust feels wrong, can't hide what I saw. Colors get the scar, now I'm at the door. Broken trust feels raw, can't hide what I saw. Cold hearts kept the score, now I'm at the door. Now I can't believe what you've done to me. Fake smiles, lost dreams, torn apart at the seams. Your silence abyss seems. Your silence, it screams everything it means. Everything it means, what you've done to me. What you've done to me. Smiles, lost dreams, torn apart at the seams. You deceive. Your silence, it screams everything it means. Primera sèrie ha sortit fàcil, com esperava. Ara em falten 3 més i ja està. I passarem a banca.
Bé, la flexió de la gatzoneta ha estat tot un èxit. Ara passem a banca, farem 77,5, 4x6. Ara surt igual de fàcil que la flexió de la gatzoneta, tot i que noto la fatiga de la flexió de la gatzoneta. Però bé, esperem que la cafeïna faci efecte. Li fotem dur, sempre li fotem dur. Va, endavant! Mentre estava fent la banca m'he donat que havia posat 82,5, no 77,5. Perdó, 85, he fet 85 per 6. Merda. Però baixem a 77,5 i seguim al 4 per 6. No hi ha excusa. Però com heu vist, he tirat igual. Va! Bé, doncs abans hem carregat massa, hem carregat 85 quilos, però han sortit les 6 repeticions. Volia fer 77,5, que ara és el que està carregat, però bé, ens hem equivocat. Qui té boca s'equivoca, qui té nas es moca. Va, 77,5, 3 per 6, el que queda. Lift it up, keep it tight. Feel the burn, push through the night. Sweat dripping, heart beating. Gains on gains is undefeated. Dues més. Weights clanging, muscle planning. Every set, my dream expanding. Push past limits, never fold. In the gym, we're solid gold. Feel the power, feel the rage. On the bar and on the stage. Gym life, never back down. Chasing gains, we wear the crown. Planting shakes, breaking dawn. Every day, every dawn. Every man makes me strong. No excuses, rise above. Iron City that we love. Breaking dawn. Every man makes me strong. No excuses, rise above. Iron City that we love. Protein shakes, breaking dawn. Every rep makes me strong. No excuses, rise above. Iron City that we love. Hustle, hustle, till it's right. Every day's another fight. Strive for greatness, steady climb. One more rep and then the shine. Hustle, hustle, till it's right. Every day's another fight. Strive for greatness, steady climb. One more rep and then the shine. Feel the power, feel the rage. On the bar and on the stage. Gym life, never back down. Chasing gains, we wear the crown.
Yo, un powerlifting fent bessons. Bé, per acomiadar el vídeo, vull donar les gràcies a tota la gent que m'està donant suport, de veritat. Ho agraeixo molt, que els vídeos llargs arribin a 50 visualitzacions en 2 dies. Està molt bé, o sigui, jo ho agraeixo de tot cor. Bé, espero que us hagi agradat aquest vídeo, una mica de flexió de gatzoneta, banca, entrenament de cames A. Més endavant tindreu el despert de ferro, entrenament de cames B. I bé, doncs, com heu pogut veure, segueixo 4 sèries dels bàsics, 4 squat, o flexió de gatzoneta, més ben dit, 4 de banca, tot seguit he fet 3 de pendular, 3 de femoral, de peu unilateral, com li vulgueu dir, 2 extensions, les extensions em semblen meravelloses, sobretot si tires el raspallent enrere i et centres en el recte femoral, trobo que és un exercici que treballa molt bé aquesta zona. Una zona infravalorada tant per la força com per l'estètica, des del meu punt de vista, des del meu parer, des de la meva ignorància, i finalment 2 sèries de bessons de peu i 2 assegut pel sòlid, ja que sí, soc powerlifter i no és imprescindible ni necessari treballar a bessó, en certa manera, però jo crec que reforçar aquesta zona sempre és important. I bé, ens veiem aviat. Salut! I força el Canut! Va!